El molinet. Per preparar una tassa de cafè és imprescindible moldre els grans de cafè. Per fer-ho, necessitem un molí en correctes condicions de moles i de funcionament. Amb el dipòsit net de cafè mòlt, obrim la guillotina per donar pas al cafè en gra que conté la tremuja. N'hem de comprovar el punt de molta i l'anirem variant fins a ajustar-lo al punt que ens permetrà una extracció òptima. Establim la quantitat de cafè per formatget, tenint en compte que els paràmetres recomanats per a un cafè exprés són d'entre 7 i 9 grams per tassa o de 14 i 18 grams per a 2 tasses. Hem de moldre únicament el cafè necessari, ja que tenir-lo prèviament mòlt repercuteix en la pèrdua d'aroma i de sabor del nostre cafè. Al final de la jornada, hem de buidar el cafè sobrant de la tremuja, el qual conservarem per a l'endemà en un recipient hermètic a la nevera. El tàmper ha d'estar al costat del molí. La seva missió és la de premsar de breu, que ha de ser completament horitzontal i enèrgica, d'aproximadament 20 quilos per aconseguir una extracció homogènia de tota la dosi.